Bon dia. Thomas Cook pagà més de 20 milions de lliures esterlines a diferents assessors per evitar la fallida que finalment es va declarar el 23 de setembre. Segons la informació que publica el diari Financial Times, el desemborsament de doblers es va fer només dies abans de l'anunci del col·lapse de l'empresa. I dues setmanes després de la fallida, continuen els efectes a les illes. Avui s'han cancel·lat 13 vols que havien de sortir de Palma, Eivissa i Maó a diferents destinacions del Regne Unit, els passatgers dels quals seran reubicats en vols no liejats pel govern britànic. Això mentre els hotelers avancen el tancament d'alguns establiments per la manca de turistes. Demà diumenge està previst que 10 hotels més de Cala Milló i Sa Coma abaixin la persiana. I després de les crítiques de Més per la devolució de l'ecotaxa als hotelers afectats per la fallida, Francina Armengol defensa les mesures adoptades. El govern destaca l'ajuda de 500 euros als treballadors de Thomas Cook i reitera la importància de reaccionar per evitar problemes derivats de la fallida. El Partit Popular, per part seva, critica el que qualifica de falta d'enteniment entre els socis de govern i reclama mesures més efectives davant la crisi ocasionada pel turoperador. Thomas Cook ha centrat els actes d'inici de precampanya dels principals partits polítics. Enaire es vol reunir amb la Comissió Balear de Medi Ambient per aconseguir una entesa sobre l'ampliació de l'aeroport de Palma. El president de la comissió, Antoni Elorda, entén que la trobada seria per tractar la possible saturació de vols que, segons el govern, suposaria el projecte d'AENA. Enguany s'hi han superat els 100 vols per hora. I així com veis amagava el metge del Mateu Orfila de Maó la càmera als vestuaris per enregistrar presumptament les seves companyes. La investigació de la Policia Nacional conclou que guardava més de 2.000 gravacions i que hi ha un centenar de persones afectades. Recordem que el facultatiu va ser detingut l'agost de 2018 per aquests fets. Accident mortal a Formentera. Un motorista de 59 anys va morir a nit passada després de xocar contra un vehicle a la carretera de la Savina. Enguany han mort 6 persones a les carreteres de l'illa.